Aquest mateix dimarts s'implementaran els nous canvis de mobilitat vinculats a l'ordenació del trànsit, fruit de l'urbanització de la plaça Bonavista de Manresa. En concret, entrarà en servei la petita rotonda a la plaça del Remei, situada entre la via de Sant Ignasi, l'avinguda Bertran i Serra i Remei de Dalt, i s'invertirà el sentit de circulació al carrer Joan 23 i al carrer Bilbao, entre plaça Sant Jordi i carrer Caritat. Igualment s'estableix el doble sentit de circulació a l'avinguda Bertran i Serra, entre el carrer Bisbe Comas i la nova rotonda, mentre que el carrer mossèn Jacint Verdaguer, entre plaça Sant Jordi i carrer Hospital, serà de sentit únic, direcció Verge de l'Alba Hospital. D'altra banda, és previst que la setmana següent, concretament els dies 8 i 9 d'agost, es posin en funcionament altres canvis importants en la mobilitat. S'establirà com a sentit únic la carretera del Pont de Vilomara entre Jacint Verdaguer i carrer Viladordis, i els dos carrils seran de sentit pujada. Igualment, s'establirà doble sentit de circulació en l'últim tram de l'avinguda Bertran i Serra, entre la carretera del Pont i la plaça del Remei. L'endemà, dimecres, dia 9, s'invertirà el sentit de circulació al darrer tram del carrer Gaudí, entre carretera de Vic i plaça Maria Matilde Almendros, i també capgirarà el sentit de trànsit en un tram del carrer Trieta, entre Sant Cristòfol i Gaudí.